aquí el que fem són productes per la indústria transformadora de plàstics. Aquesta empresa, quan va néixer, era una empresa petita. Vam agafar recursos de la família, dels bancs i possibilitats de subvencions que hi havia als anys 80 per creació de noves empreses. Una vegada vas creixent, pots anar creixent amb els teus propis recursos. Comences a exportar, comences a vendre més. Hi ha un moment que estàs fent-te bastant gran. I tens un punt que arribes com si fos un equip de futbol que tens de passar de segona divisió a primera divisió. Nosaltres ho vam fer primer buscant algú que ens assessorés i al final vam arribar a un acord que van entrar accionistes nous a la companyia, que són fondos. Un és l'Institut Català de Finances i l'altre és la Caixa. No és el mateix tindre una companyia que arriba un moment que ha d'exportar molt, per tant tindries una empenta a la part comercial i d'organització, o que tinguis una empresa, com ha sigut una mica el cas nostre, que ja estàvem exportant, o sigui, ja teníem l'estructura muntada, estem al 60% i escaig d'exportació, però tens un esglaó de creixement que necessites important inversió industrial. Quan estàs demanant capital per creixement, per expansió, que ha sigut el nostre cas, el que has d'explicar és què estaves fent i per què necessites aquest capital. O sigui, has d'acompanyar el projecte amb un suport de creixement i d'inversions.